Totes les decisions que es prenen sobre estrangeria es prenen a Madrid. La guerra de l'Iraq, la decisió la pren el govern de l'Estat i ens afecta perquè tots hem rebutjat l'actitud de l'Aznar. Doncs tot això es pren a Madrid. Per tant, ens convé que Catalunya tingui veu i vot a Madrid, que se senti amb les mans lliures per poder dir escolta, vostè vol el meu suport? Molt bé, parlem. I si arribem a un acord, perfecte, si no també. Però sàpiga que si vostè vol prendre una decisió, doncs si no la pren en aquest sentit orientada positivament pels interessos de Catalunya, no compti en mi. L'experiència de la política espanyola del 77 fins al dia d'avui demostra que quan abans el PSOE ha tingut majoria absoluta, o ara el Partit Popular té majoria absoluta, qui paga els plats trencats d'aquesta majoria absoluta és el conjunt de la societat espanyola i en particular Catalunya. Per tant, quan ha estat important la inversió pública a l'estat de Catalunya? Quan nosaltres hem estat decisius. Al país li convé que nosaltres tinguem força política a Madrid. Nosaltres proposem que la inversió pública a l'estat de Catalunya sigui com a mínim el 20%, que és en tot cas l'aportació que nosaltres fem al producte interior brut del país, és a dir, al conjunt de la riquesa d'Espanya. En aquests moments, tal com estan les coses, sabent que el PP dona el vot al PP espanyol, que el PSC li dona al PSOE i que Esquerra Republicana li dona al PSOE, l'única garantia perquè no hi hagi majoria absoluta és votar Convergència i Unió. Duran per Catalunya. Sentit comú. Convergència i Unió.